Molt bon dia, diables i diableses! Benvinguts a un nou vídeo de Correfocs! Doncs abans de començar m'agradaria donar totes les gràcies a tota la gent que està apoyant les meves redes socials i sobretot doncs, que li està donant molt d'amor a aquest canal. Sabeu que teniu aquí baix les redes socials, que em podeu seguir quan vulgueu, que és totalment gratuït, i sobretot subscriviu-se a aquest canal i tot això que aportarà cap al meu canal per fer vídeos millors. A part d'això, m'agradaria aportar una petita informació de que tinc càmera nova, una nova joguina, que la veritat és que és impressionant i en aquest vídeo doncs, podreu veure de què es tracta. Doncs bé, sense més preàmbuls, avui on anem és a Artesa de Lleida. Un gran concurs de foc format per diferents bèsties que enguany estan d'aniversari i realment al ser el 10è any ha sigut bastant especial. El que us puc explicar d'aquest concurs, realment increïble, és que amb diferents enceses que faran les bèsties que participen, que són 4 en aquest cas, i llavors la millor és la que s'emportarà un premi que realment no està gens malament. A part del concurs que podrem veure amb les 4 bèsties participants, han fet una cosa que és molt xula, que és durant aquests 10 anys han invitat a cada bèstia que ha guanyat aquest concurs d'Artesa de Lleida i realment va ser molt impressionant. Enguany les bèsties que participaven era el drac de la Riera del Gallà, el drac Badaluc Gastarot, la galera de foc i el drac Fumera. Així que anem a Artesa de Lleida, anem a veure el 10è concurs d'enceses. Doncs bé, ja estem a pocs minuts de començar el concurs, estem esperant a que totes les bèsties estiguin preparades i en pocs moments ens veurem al mig de la plaça on començarà aquest concurs d'enceses de bèsties. Artesa! Crema! Foc mitjana! Per aquesta nit tan especial com és l'aniversari.
la Geltrú, increïble sempre. Avui segur que no ens sorprèn perquè ja sabem un bo que és. perquè són les festes del seu poble, perquè realment és un drac que tindríeu d'haver vist, és impressionant. 2016. Així que veurem el mamut del 2016. El mamut de Sant Vicenç dels Horts. Guapíssim, un drac molt xulo.
Doncs bé, família, fins aquí el vídeo d'avui. Ens veiem a la segona part de l'especial d'Artesa de Lleida amb les enceses de les bèsties que participaven a concurs. Així que ens veiem en breus. Fins ara, salut i foc!